Tenemos aquí al alcalde, al Ángel Galeana, presidente de la Federación Catalana, señor Ramón Ancau, al Club de Fútbol Samboyá, gracias Ramón por estar aquí, y a todos vosotros, pues daros las gracias un año más y nada más. Viva Mariano Palole y el Samboy. Ramón, perdona, el presidente del Samboyá está aquí y también está José Ocupán. Me he olvidado antes de que está ahí con nosotros el presidente del Fútbol Samboyá. Un fuerte aplauso para él, por favor. Y ahora nos toca y ya las palabras. Bon dia a tothom. Jo crec que avui aquí podem ser testimonis i protagonistes de la màgia del futbol. És veritat que la màgia moltes vegades sembla que és veure jugar al Barça o al Madrid, però la màgia veritable d'aquest esport és el que hi ha avui al camp. És aquests més de 300 nois i noies que cada setmana practiquen al costat d'una pilota, perquè mireu que senzill, és córrer darrere d'una pilota, però viuen aquests valors de l'esport, viuen aquesta màgia que només el futbol és capaç de fer. I això és molt important, i és important que afavorim que aquests nois i noies puguin practicar el futbol, puguin viure aquests valors com són el treball en equip, la solidaritat, el respecte mutu, i tot això ho puguin fer en un club com és el Marianao Poblet. Per tant, avui hem d'agrair a tothom qui fa possible que aquesta màgia del futbol es realitzi. El club, els seus responsables, el president, els directius, els tècnics, tot l'equip que acompanya aquests nois i noies, tot l'equip que fa possible que cada setmana això sigui una realitat. Per tant, jo crec que ells són els protagonistes, ells són els que, amb el seu esforç, fan possible que, per mitjà del futbol, aquests nois i noies es converteixin en ciutadans de primera. Nois i noies, joves, moltes felicitats i moltíssimes gràcies pel treball que feu. Jo crec que el guanyar és important, però el més important, com sempre, és jugar, és participar, és viure en equip i cultivar l'amistat, que això també crec que és fonamental, que aquests nois i noies sàpiguen el que és l'amistat a través de l'esport. Per tant, doncs, cada diumenge el nom de Marianao Poblet, el nom de Sant Boi, va per tots els camps de Catalunya, que es faci amb orgull, amb respecte i sobretot amb l'autoestima de saber que duem el nom de Sant Boi ben amunt i que a través de l'esport fem un cop més aquesta professió de que tenim un poble molt esportiu, un poble que a través de l'esport fem ciutadans de primera. Moltíssimes gràcies i molt bona temporada a tots els equips. I ara, com ja ha comentat abans en Quico,